escoltar, però això... algun americà, jo, bueno, ho vaig conèixer més. L'Smithsonian Folklife Festival va ser un festival que es va fer l'estiu passat. Doncs és un festival que passa a Washington, als Estats Units, i on Catalunya va ser el país convidat. És un festival que parla de les cultures del món. Una magnífica oportunitat per donar a conèixer a l'art, l'artesania, les tradicions del nostre país. Crec que és una trobada de cultures, de representació de diferents tipus de cultures del món. Jo quan m'ho van dir no sabia el que era. És un gran festival, jo diria que és un festival dels més grans que he vist de cultura popular. I és així, és un museu de vivències, d'aire lliure. És un esdeveniment de renom mundial on s'emfatitza la cultura de tradició i la cultura dels pobles. La repercussió que va tenir l'estada allà, doncs jo penso que ha estat molt interessant a nivell d'ensenyar l'ofici que fem, perquè hi ha hagut un reconeixement, i a més, doncs, a nivell de Catalunya, tota la cultura, que és molt forta, doncs vam poder ensenyar el que fem, que està molt ben fet. El públic americà durant 15 dies va poder conèixer la cultura catalana, les tradicions i, en el nostre cas, els oficis que aquí treballem i que encara són ben vius. I penso que són gent molt curiosa, que ens preguntaven molt i això per què i com ho fas, i tenien sempre mil preguntes per fer-te, i penso que es podien endur una bona imatge del que estàvem fent aquí. La repercussió que hem tingut en l'estada a l'Smithsonian, entenc, pot ser de dues branques. Una és la personal, el fet d'anar a treballar a un altre país i que la teva feina la valori un públic molt diferent al que hi ha aquí, o almenys d'entrada és el que t'imagines, i l'altre també és la repercussió que té després aquí, no? Sempre pel fet d'haver viatjat a fora i haver treballat a fora, tens com més credibilitat a l'hora de presentar la teva feina. La repercussió de la nostra estada allà potser ha estat més a nivell personal i d'experiències que s'han tret de l'intercanvi d'impressions, sobretot amb les persones que anaven vinguent, que eren moltes, on hi havia molta gent interessada pel que s'estava fent, d'on veníem, quines eren les nostres fonts d'inspiració. La repercussió que ha tingut la nostra estada allà ha estat sobretot representativa del nostre país, per divulgació del nostre país, i a més, de cara a nosaltres, els artesans, ens projecta i ens fa, doncs, una vàlua a la nostra feina. Jo crec que ha sigut doble, una per nosaltres i una altra per tota la gent d'allà, no? Que coneguin la nostra cultura, la nostra manera de fer. A més, es van interessar molt per com treballàvem, com vivíem. Mm-hmm.
m'imaginava molt diferent, molt diferent. Perquè tens referències de pel·lícules i tot això i tens una idea feta de com serà. I un cop arribes allà dius, però si demà comença el festival i encara no hi ha res fet. I en un dia ho van aixecar tot. M'ho imaginava, com el no haver-hi estat, m'ho imaginava com una mica una pel·lícula de l'Oeste. I vaig quedar gratament sorprès de que és molt diferent. Tot gran. Jo als Estats Units me l'imaginava gran i de fet és això, no? Tot és gran. Els jardins són grans, els cotxes són grans, la gent és gran, tot és gran, no? A Washington DC, que tenia una idea preconcebuda del que era aquesta ciutat, doncs em va canviar bastant, molt gratament, va ser molt, molt interessant. A nivell cultural, el món de museus i veure també la importància de l'Smithsonian com a institució i com es desplega amb una potència que va ser espectacular. Abans d'anar-hi, bueno, me semblava que era una aventura molt gran perquè bueno, jo no havia estat mai als Estats Units i me semblava que era una oportunitat estupenda per donar a conèixer pues això, les tradicions i la nostra cultura. Bastant igual, perquè al final el cinema ens aproxima molt a la cultura americana, però sí que potser pel tracte ens vam sentir ben tractats, ens van cuidar, ens van mimar i vam tenir l'oportunitat d'explicar-los qui érem i què fèiem. So from here to there. Because I think that Catalonia is a much more varied, multilingual, multicultural society. Sí, vaig tenir la sort de que vaig contactar amb una artista del mosaic, Bonnie Fitzgerald, i em va venir a veure i va ser molt amable perquè em va, els dos dies que vam tenir lliures, un dia, em va portar per Washington i em va ensenyar diversos edificis de Washington i dues esglésies on hi havia uns mosaics magnífics. Sí que vaig connectar amb alguns artesans americans, potser no tants com m'hagués agradat. Allà vam contactar amb artesans americans. Unes vegades, o sigui, va ser com per voluntat nostra. D'altres, com que van tenir algun problema tècnic amb coses que teníem allà, doncs sí que ens vam posar en contacte amb algú d'allà que estava fent el mateix que nosaltres, a veure si ens podia subministrar alguna cosa. I a part d'això, també independentment, vam contactar també amb una noia que tenia una galeria, que hi vam anar-la a visitar i va ser maco, va ser maco. Vam contactar amb artesans americans, però no treballaven la imatgeria festiva, de fet. La imatgeria festiva crec que és algo molt, molt nostre. Sí que per Europa hi ha, però els Estats Units no tenen aquesta cultura de la festa. Vaig contactar amb algun forjador americà. Un d'ells va estar uns dies ajudant-me amb l'obra que estàvem fent. I al mateix temps vam treballar també amb els forjadors armenis, que era l'altre país convidat. Concretament amb un ceramista que em va explicar doncs, com funcionava tota la ceràmica que ell feia allà als Estats Units, a Washington, i a més era professor de ceràmica, que va ser interessant tota la, com expliqués com a nivell docent com ho feien. Amb l'Ariadna, la meva companya, que va venir també a l'Smithsonian amb mi, dèiem, hòstia, ens hi passaríem 3 mesos, a Washington. Per aquesta banda, tant pel lloc com per el tipus de manera de ser d'allà, d'obertura, podria ser molt, molt interessant a nivell tant creatiu com professional com personal. Treballar als Estats Units, uf, seria molt estrany, no? Perquè és el que dèiem, és una cultura completament diferent i la cabuda que té la imatgeria allà es tindria que crear tot de nou, que pot ser molt emocionant el crear alguna cosa allà, però ho veig lluny.
M'imagino vivint allà treballant perquè vaig veure que era un país on es valora molt l'artesania. Sí, crec que sí. Potser, depèn la zona on te visqués, la meva obra també variaria, però crec que sí que també és un bon país com per poder-hi viure i treballar. Sí, de fet m'ho vaig plantejar, va ser una experiència molt, molt maca i vaig veure que hi havia molt moviment, per tant sí, sí que m'imagino. Vivint als Estats Units, no. Temporalment sí, per sempre no. Ja m'agradaria de provar una temporada de viure allà, perquè vaig trobar que la gent d'allà és molt amable, té molt d'interès, molta curiositat i la veritat és gent bastant oberta. Veig que és una gent que és molt, molt fàcil de tractar amb ells, molt natural i que tenen molt d'interès i sí que m'agradaria. Què em va decebre i quina cosa canviaria del festival? Bueno, jo en realitat crec que totes les coses es poden millorar, però ho dono per ben fet. Potser el que em va decebre més de l'estada a Washington va ser altre cop un prejudici, però en aquest cas que jo el portava en positiu i es va transformar en negatiu, una mica. Però que va ser que potser pensàvem que els Smithsonian eren uns superorganitzadors, etc. I hi havia moltes faltes d'organització. Val? O sigui, en el nostre cas concretament, doncs, vam tardar doncs, 6 dies a tenir el forn, però s'entén perfectament perquè és molt gros i estan, són lliures de culpa de qualsevol tipus, però es canviaria això. Per exemple, doncs, m'hagués agradat poder participar més amb la gent d'Armènia. L'únic és que a nivell d'organització va ser complicat perquè tothom tenia molta feina, però d'altra banda doncs, també vam tenir molta acceptació amb la gent d'Estats Units i vam participar molt amb ells, que està bé. Potser que estàvem en un moment polític delicat, complicat, i això va fer que, entenc jo això, que la repercussió del que vam fer nosaltres en representació de tota l'artesania del país va tenir potser poca repercussió, potser i degut en el moment polític que estàvem vivint. No? Que no hi hagués molta comunicació d'això que estàvem fent, de tot aquest esforç que es va fer per portar tants artistes, artesans, per donar-los a conèixer allà i que aquí no ningú es va enterar. I va ser una moguda forta. La rapidesa amb la que ho volen fer tot. No estan acostumats als treballs lents, a que la cosa vagi mica en mica. Et veien un dia muntant una estructura i et deien els 5 minuts ja l'has acabada i deien no, això ho acabarem la setmana que ve. Els hi costava, però per què no ho feu ja, més ràpid? Si fóssiu 10 persones no ho faríeu més ràpid? O... Volien tot immediatesa. Sorprendre poder estar al National Mall, tenint el Capitoli a una banda i l'Obelisc a l'altra, poder mostrar el que fèiem i els milers de persones que van passar, que cada dia passaven un degoteig de persones que venien a conèixer la nostra cultura. Em va sorprendre sobretot la curiositat que tenien la gent dels Estats Units, ens preguntaven constantment què estàvem fent, com ho fèiem i per què ho fèiem, i això també va molt bé per tu mateix, per conèixer-te i explicar el que estàs fent, que de vegades no te'n dones compte i és interessant. Però jo el que em va sorprendre és l'amabilitat de la gent dels Estats Units. És una gent que s'interessaven molt pel que estaves fent, però no donava la sensació que fos un interès superficial, sinó un interès de curiositat i seriós i de veritat. També em va sorprendre, a l'hora de preguntar-te què és el que feies,
la poca por que tenien de fer preguntes. La gent als Estats Units fa preguntes sense la por de fer, faré una pregunta tonta, faré una... No, no la tenen aquesta por, i això és fantàstic. Pregunten tot, i si la pregunta no s'escau, se somriu entre tots i s'ha acabat. We implement the view, ok. So, et pregunten si, i a tu també, Lívia, perquè també has participat en el projecte de la Sala Família, us pregunten si quan hi heu treballat heu tingut un superequip enorme de gent. El que em va sorprendre més va ser l'actitud de les persones que ens venien a veure. Recordo d'una dona que va veure una peça que li agradava molt, em va explicar, i això com està fet? I li vaig explicar. Aquesta dona, al cap de 3 dies va tornar, perquè ella tenia un petit forn i feia diferents coses, va tornar amb una peça, tal com jo li havia dit, la peça que jo tenia allà. I em va dir, mira, he fet això, no s'assembla al que has fet tu. Però això em va sorprendre moltíssim. Em va sorprendre el fet en si. Em va sorprendre el fet d'estar allà i participar. Bueno, em va sorprendre la meravellosa organització que tenia l'Smithsonian, bueno, lo bé que ens van atendre. La improvisació. La improvisació era una cosa que em pensava que no tenien, els veia molt, molt quadrats, i el primer dia d'arribar al festival allò era tot el hall, tot amb camions pel mig, tot destartalat, i deies, demà inaugurem un festival aquí. I sí, sí, improvisant, jo el material no em va arribar fins al cap de 2 dies, però em va vindre, això ho agafarem del veí, això ho agafarem d'allà, me mare fa no sé què i t'ho pot portar. Em va sorprendre, però em va agradar també aquest punt. L'anècdota, potser, que, per exemple, amb els forjadors armenis vam estar treballant plegats, no ens enteníem, però sí que el llenguatge de la forja és universal i va fer que quan vam agafar el martell, uns per una banda i l'altra per l'altra, no calien paraules, sinó que els martells ja parlaven i treballàvem sense tenir cap problema. Fèiem molts tallers, molts workshops de torn, que és una tècnica molt, molt agradable i molt hipnòtica, i passava, al principi pensàvem que no hi hauria molta gent que volgués provar, i al final es van fer unes cues que havíem de donar tiquets, com de compra, per poder participar en el workshop. En tenim moltes, no? Però hi ha una que em va fer molta gràcia, que aquests primers dies d'improvisar, encara no ho teníem tot engegat, em va tocar fer un taller per nanos i em faltava el material, no teníem el material i van dir ràpid que en 10 minuts has de fer, però és que no tenim res, què fem? I així pensant ràpid, encara teníem caixes d'embalatges, de coses que havíem portat i vam dir, mira, les agafem i farem una bèstia així ràpida amb els nanos i ràpidament, amb una horeta vam construir un drac amb caixes i aquell drac va estar tot el festival durant voltes, els nens venien i s'hi volien ficar i volien jugar amb ell. Em va emocionar molt el que va passar amb el president Torra al Museu d'Àfrica, en la presentació de l'Smithsonian, i després em va agradar molt l'interès que demostraven el públic americà per el que estàvem fent. Potser una anècdota va ser quan em va venir a veure el Mitchell Atwood al taller, dient-me que era de l'Smithsonian, i jo, la veritat, no tenia ni idea de lo que era l'Smithsonian, però bueno, com jo al taller sempre rebo a tothom i és un taller obert, i bueno, pues em va explicar una mica, i bueno, en un moment donat em va dir, bueno, perquè tu l'any que ve, al juliol, podries anar a Washington, i jo vaig pensar, sí, home, no, vaig quedar, bueno, què diu aquest senyor, no? Dic, bueno, va, jo sempre, bueno, pues sí, clar, jo sóc entusiasta, i vinga. Pues sí, però bueno, no vaig pensar que tot això realment seria un projecte real, no? Si ara tanco els ulls i me'n vaig un any enrere. Un any enrere ja teníem una gran família. Jo vaig arribar allà sol, anava
com a artesà, però a més no coneixia ningú. Coneixia algú d'haver-la vist a algun concert i haver-li dit que d'aquí uns mesos ens anem cap allà, però no coneixia ningú. I em feia molta por anar sol cap allà, però els dos o tres dies vam fer una família que jo crec que serà ja eterna. Tots els catalans que vam anar cap allà vam fer una germanor molt, molt maca. Les sensacions que m'arriben d'ara fa un any és que, a veure, van ser uns dies de que tu t'imaginaves què anaves a fer allà, però clar, quan et trobes allà, doncs els nervis que hi havia de podré executar el meu projecte, podrem, com serà tot allò, no? I les sensacions ara amb el temps són molt placenteres i que m'agradaria tornar-hi, la veritat. Unes sensacions boníssimes, perquè entre tots els catalans que vam anar hi havia molta solidaritat, molta germanor, i a més va ser fantàstic el conèixer tot el que aquests especialistes catalans mostraven en allà, tot el que sabien. Quan ens reuníem a l'hora de sopar o dinar, cadascú explicava coses sobre la seva especialitat i bueno, va ser fantàstic, perquè vaig realment conèixer el meu país, realment, coses que ni sabia. M'arriba molt, m'arriba, la sensació que tinc més grossa és reconeixement i implicació i treball d'equip. El plaer de poder representar el meu país, potser és el que em feia molta il·lusió. L'altre és que vam conèixer la cultura americana i una mica també encara més la catalana, no? Perquè l'equip de persones que va venir era magnífic, hi havia gent de tot el país i feien coses molt interessants. Aleshores va ser una etapa molt enriquidora perquè de tot aprens. Si tanqués els ulls i remuntés un any enrere, posant-me en la situació d'estar allà, doncs les sensacions són molt agradables. També és veritat que vam treballar molt i van haver-hi moments que a més feia molta calor i bueno, havíem d'estar constantment fent feina, però en general el color que agafa el record és molt agradable. Van haver sensacions fortes. Interessants. Una és la de compartir entre tots els que érem allà l'experiència. És una cosa que al cap d'un any encara ens en recordem tots. I quan ho sents dius, ens en recordarem sempre, no, del que vam viure allà, no? També és una sensació de, home, d'alguna manera l'encàrrec era representar el país amb l'artesania que cadascú feia. Això era una responsabilitat també i quan tens la responsabilitat és una sensació entre la por i el goig de poder-ho fer, no? Són sensacions, home, fortes. Allà, aquesta de cohesió d'equip, de tots, amb tots els vessants que érem allà, no només amb els artesans, sinó amb tot l'equip de gent, va ser important aquesta de responsabilitzar-nos de representar el nostre país. Aquesta sensació jo crec que la teníem, almenys jo sí, però crec que la teníem tots.